an der Hinterwand, wo sie einen leicht Hola, tia, que ara ha caigut que no t'ho vaig explicar. És que ha sigut cosa de 2 setmanes, però... bueno, estem a Berlín i ens quedem octubre i novembre sencer, perquè ja fa temps que teníem ganes de provar el rotllito nòmada digital i tal, i Berlín era la primera opció, i ho havíem estat parlant amb la Pat, la meva amiga, la que viu aquí, i no sé, ho havíem estat una mica marejant la perdiu durant un temps, que sí, que ens venia de gust, però és el típic que dius i no fas. I quan vam decidir que sí que ho volíem fer, ens va sortir superquadrat, perquè de seguida ella va saber d'una gent que llogava un pis per aquests 2 mesos, que és el que volíem nosaltres, una temporada curta, i a més ma germana està just ara aquesta tardor que volia trobar un pis també per molt poquet temps i per anar-se'n amb el nòvio i res, llavors s'ha quedat ella al nostre pis, el paguen i cuiden els gats i nosaltres doncs vam arribar aquí i res, ara estem tombant pel barri i descobrim una mica, però supercontents, tia.